Volem ser amulets de la Yumeco. Mireu aquest cantant, a mi m'encanta, és tan guapo. A veure, deixa'm el veure. Renoi, sí que és veritat, és guapíssim. Va, però si és molt lleig, es vesteix que fa pena i riu. Igual que un ximplet. Sí, però m'agradaria ser com ell. D'aquesta manera, la Yumeco portaria una foto meva a la seva cartera. Ja ho tinc! Em vestiré ben elegant, em faré una fotografia i la regalaré a la Yumeco. Batua! Has de fer que quedi ben afavorit, No em demanis que faci miracles, Kenichi, quedaràs tal com ets i prou. L'únic que demano és que em treguis com més afavorit millor. Sí, ja t'entenc. Anem per feina. Així no m'agrades gaire, intenta fer uns quants saltets. Així? Així, perfecte. Prepara't que disparo. Som-hi. Ara. Ai, que estrany. El botó no es dispara. Que has fet córrer el rodet. Oh, no, perdona. Ara anirà bé. Estàs preparat? Sí, amo. Vinga, prepara't. Som-hi. Truc ninja de Koga per volar com una ombra! Vinga, Kenichi, salta. Saltem! Què? M'ha semblat veure en Kamumaki i en Kagetsu passar per aquí davant. Escolta, Kenichi, per si de cas farem una altra fotografia. Vinga, prepara't. Estàs a punt? Truc de ninja volador! Passem-hi! Jinzu, em faràs 10 còpies de les meves fotos? De les meves també. Això no es fa. Com goses fer-me això, Kamumaki? Fins després! A Mirem-les! veure com han sortit. Ai, em fa una il·lusió. Què? Ho sento, primer em toca a mi. Oh, Kamumaki! Gràcies per haver-me fet tantes fotos, Kenichi. Què? Però, què és això? Oh! Totes les fotos han sortit malament! Amb això no hi comptàvem. És evident que, encara que jo no us hagués enredat, no n'hauria sortit cap de bé. No tindré més remei que anar a un estudi fotogràfic. Això, anem a un estudi. En Kamumaki sempre fa igual, però ja ho veurà, escolteu. Es pot saber que esteu xiu-xiuejant, amics? Atari, arribes en el moment oportú. Vine, ens acompanyaràs a un lloc sense Vinga, penya, som-hi! Voleu que us deixi fer servir el meu estudi? Sí, amb una hora ja en tindrem prou. Hem portat la nostra càmera i tot. D'acord. Igualment havia de sortir a fer un encàrrec. Així, de passada, em vigileu la botiga. Oh, I tant! Vagi-se'n tranquil, senyor fotògraf. Feu bondat, nens. Vinga, no perdem temps. Hola, bona tarda. Bona tarda. Que no hi ha ningú. En què et puc servir? Doncs volia que em fes una fotografia. Molt rebé, passa cap a dins. Digue'm, quina mena de fotografia vols que et faci? Vigilaré si se'n surt o no se'n surt. Aquí fem fotos de tota mena. De gent gran, de criatures i de joves. I fins i tot per anar a demanar la futura promesa. És que a la foto que em faci haig de semblar un cantant o un actor. Ah, sí, doncs precisament la meva especialitat. Nena, porta'm el carret del material. Sí, senyor, ara mateix. Bé, noiets, seu aquí. Sí, senyor. Ai, què em volen fer? Com que es tracta d'una foto més aviat formal, t'hem de maquillar com si fossis un actor. Esclar, ja ho entenc. Ara tanca els ulls. Ara riurem. T'empolvoraré una mica la cara. Kenichi, Kenichi, t'estàs passant, t'estàs passant. Ara un bigotet. Kagetsu, digue'm, com em veus? Estrany, amo. I ara... Mira, gatet, quina cosa més bona que veig allà, és per tu. Meu! Meu! És veritat! Quina empanada més bona i més grossa! Atori, Atori! Tinc una empanada! Ninja paralitzador, Que em pot deixar un mirall per veure'm? Que? Un mirall, vols? Ara mateix. Atori, ajuda'm, sisplau! Ei, nena, porta'm un mirall! M'hi ha deixat la cara com un pallasso. Aquí té el mirall, senyor. Sí! Em trobo molt guapo! El felicito! Així doncs, t'agrada, noiet? Sí, m'agrada molt! Ara només falta el vestit, porta'l. Sí. Ostres, és molt elegant! I estan gastant una brometa que n'hi ha per llogar-hi cadires.
Em moro de ganes que em faci la foto. Au, vinga, no perdis temps. Ara mateix no hi et digues Lluís! Lluís! Ara deixa caure més els ulls i obre una mica més la boca. Estic bé així? De debò? Sí, ara sí que estàs perfecte. Endavant! Aquesta foto és teva, Kamumaki? Esclar, qui veu res d'estrany? Què? Però què és això? Nosaltres també volem veure la teva foto. No, això sí que no! Per què? És el déu de la felicitat i dona bona sort. La portaré com un amulet. Vinga, fes-me la foto. Jo també vull ser un amulet de la Yumeko. Kenichi, de debò que vols que et faci una fotografia amb aquesta pinta? Esclar que sí! Vinga, Ginzo, sisplau, fes-me la foto d'una vegada. Amb aquesta cara d'enfadat, dubto molt que pugui ser l'amulet de ningú. Ni.